L'alimentació durant l'embaràs és molt important. Els requeriments de vitamines, proteïnes, minerals, etc. estan augmentats tant per cobrir les necessitats maternes com les necessitats fetals. L'alimentació durant l'embaràs ha de ser variada, molt rica en colors. Hem de treure aliments que siguin diferents, que puguem afegir a la nostra dieta habitual, però que no siguin sempre repetitius, sinó que podem ampliar el ventall de colors en la nostra dieta. I també és important que aquesta dieta no sigui excessiva, és a dir, que no hem de menjar més del que necessitem, i la dieta ha de ser equilibrada per mantenir un adequat augment de pes, un adequat augment ponderal. La base de l'alimentació serien els hidrats de carboni. Després dels hidrats de carboni, els següents aliments haurien de ser les fruites, les verdures, que és l'aport de vitamines i de minerals. Després estarien les proteïnes, tant d'origen animal com d'origen vegetal. I per últim, l'últim tipus d'aliments que hem de consumir serien els greixos, que aporten sobretot calories. La dieta habitual en calories per una embarassada està al voltant de les 2.000 calories en funció del pes inicial i també en funció de que no apareguin altres problemes que poguessin modificar aquesta dieta. L'aport d'una dieta rica i equilibrada ens ajuda a prevenir l'anèmia també, perquè si consumim aliments rics en ferro, l'anèmia pot reduir-se, i també una dieta adequada i equilibrada ens ajuda a reduir l'obesitat i mantenir un normopès. Algunes dones embarassades tenen la necessitat de fer dietes especials perquè se'ls ha detectat una diabetes gestacional, i llavors les dietes específiques en relació a algun problema s'han de o poden modificar-se durant l'embaràs.